Aquesta llibreria humanística i literària a vegades surt de la via i per casualitat em va caure a les mans un llibre de física, i que jo des dels 14 anys no he tocat mai més un llibre de física, i vaig quedar captivat per aquest llibre, que crec que és bastant científic, però que el que m'ha fascinat és que és un home que aconsegueix reunir en un llibre física i humanisme, i això per mi ha sigut molt important, ha sigut la manera en què jo he entrat al món de la física, que sempre havia tingut tancat, una finestra tancada que no volia obrir. I és un llibre que va de la llum, aquesta cosa que existeix i que el llibre t'avisa de seguida de que no veiem les conseqüències de la llum, però la llum no la veu ningú. A mi, del llibre, el que he anat trobant, és un llibre que em va fascinant capítol a capítol, perquè va donant salts també, i no és tot correlatiu, perquè la història de la llum afecta moltes coses, afecta a la visió, afecta a la ciència, és un camí científic, però és un camí humanista, per entendre-ho, i que a mi d'acabar donant voltes i voltes sobre diferents temes, introdueix la part de com ha anat evolucionant la idea de la humanitat, de la llum, i la vida dels científics a la recerca d'aquesta veritat. I et ve dir el que diuen tots avui dia, que és que cada època troba l'explicació que pot d'aquell fenomen que ningú entén. Fins i tot posa històries personals a dintre, que això li dona encara un toc al llibre més entranyable en un tema que és poc entranyable. És a dir, l'explicació matemàtica de què és la llum, arribar-ho a copsar, o l'explicació física de què és la llum, i tot això, tot aquest camí entre la física pura, la matemàtica pura, i el que és obvi és que hi ha llum, vivim amb llum i la veiem. I la necessitem. I la vida és llum, entre altres coses. Incorpora temes personals i humanitza la seva recerca de la veritat de la llum. Una recerca que és encara entre la creença i la ciència, que és un altre punt que té a vegades l'editorial. Atalanta sempre té aquesta col·lecció, i Memoria Mundi, en què sempre treballa aquest límit, aquesta frangeta blava que té entre raó i emoció. I clar, em costa molt d'intentar donar una idea de què és el llibre, però sí que a mi acabes passant capítols i va donant voltes sobre el tema, i a vegades hi ha coses que no les entens perquè la base científica t'exigeix una mica, no molt, però sí una mica, però al final sempre intenta fer un resum de la idea que t'ha explicat. Llavors pots anar llegint entre línies algunes coses que no arribes, però sempre hi ha un final on diu, i aquí hem vist aquesta cosa, això altre, 1000 històries. És un llibre molt complet i que potser us farà veure la física d'una altra manera. Ideal per l'estiu. No ho sé.